Infopodcast, Sant Cugat. En els darrers anys hem estat parlant molt de l'Escola La Mirada, l'única escola de Sant Cugat que funciona amb mòduls. El centre es va començar a projectar el 2005 amb la intenció que fos una realitat el 2010, però no va ser fins al 2016 que l'escola va iniciar la seva activitat en aquests mòduls que encara són una realitat. Aquesta situació està a l'espera de canviar amb l'arribada d'un edifici definitiu, una construcció que no acaba d'arribar mai, per entrebancs administratius i judicials i que encara, per cert, no té data definitiva. Avui els expliquem la cursa d'obstacles de La Mirada. Setembre 2016. Després de 3 anys de reivindicacions, una quarantena d'alumnes de P3 dividits en 2 línies va estrenar la 12a escola pública, batejada provisionalment com a Escola Nova. Juny 2017. Es decideix que l'Ajuntament avançarà a la Generalitat els diners de la construcció de l'edifici definitiu de l'escola, ja batejada amb el nom de La Mirada. Octubre 2019. L'inici de la construcció de la nova escola s'endarrereix un mínim de 3 cursos. L'Ajuntament ha de refer els tràmits urbanístics i projecta també per desplaçar l'edifici uns metres per seguretat. Febrer 2020. Es decideix una nova ubicació per La Mirada, 200 metres més lluny d'on estava previst en un inici. Encara per això al bosc de Volpelleres, per complir amb la normativa. Octubre 2020. La plataforma SOS Bosc Volpelleres fa una recollida de signatures per exigir el replantejament del nou emplaçament de l'escola. Desembre 2020. El ple va aprovar la modificació del plantejament per ubicar l'equipament al Parc del Bosc de Volpelleres, que finalment es va desplaçar 19 metres per minimitzar l'impacte sobre una zona d'arbres. Febrer 2021. Les plataformes ecologistes amenacen d'aturar el projecte presentant un contenciós. Octubre 2021. Les entitats ecologistes anuncien que el TCJ ha admès a tràmit el contenciós administratiu que pretén evitar la ubicació, de fet, d'aquest nou edifici de l'escola dins els terrenys del Bosc de Volpelleres. Desembre 2021. S'aprova l'expedient de contractació per a la construcció, és a dir, els plecs per poder licitar l'obra i iniciar els treballs. Gener 2022. La licitació per construir el nou edifici de La Mirada queda deserta. L'Ajuntament haurà de modificar ara o revisar el projecte. Març 2022. La Mirada podrà mantenir el mateix projecte, tot i que amb un increment del pressupost per fer front a l'increment de preus dels materials. L'Ajuntament, ara sí, ja pot encarar la segona licitació. Octubre 2022. Les entitats ecologistes presenten un nou recurs mentre el ple municipal aprova l'adjudicació de les obres. Novembre 2022. Arrenquen els treballs, que queden aturats, això sí, al cap d'una setmana per l'acceptació de les mesures cautelars sol·licitades pels grups ecologistes. L'Ajuntament anuncia que recorrerà la decisió. Gener 2023. El ple aprova la suspensió dels contractes per construir l'escola La Mirada a l'espera de resolució judicial. Setembre 2023. L'escola La Mirada arrenca el seu 8è curs en mòduls amb retards i queixes del centre i les famílies. En paral·lel, el govern anuncia que ja té sobre la taula una proposta per ubicar l'edifici de l'escola La Mirada en cas que la justícia en denegui la construcció al Parc del Bosc de Volpelleres o bé s'eternitzi el procés. Es tracta del terreny de l'aparcament contigu al centre. L'anunci obre de nou un debat. Ecologistes a favor, AFA en contra. L'escola encara no s'hi ha pronunciat. Veurem, doncs, arribats en aquest punt, com continua aquesta cursa d'obstacles de l'escola La Mirada. Una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.